Benvinguts a Sintonia Secreta. Salutacions cordials dels que el fem possible. Mei Garcia, Carles Mateu i qui us parla, Sergi Faber. Fa força temps que no pengem cap programa i en som conscients i creieu que som els primers que ho lamentem. Durant tot aquest temps no hem deixat de rebre els vostres missatges encoratjant-nos a seguir, cosa que mai hem deixat de fer, però de manera privada. I això per què? Doncs amb tota sinceritat perquè no ens resulta gens fàcil compaginar el dia a dia amb l'elaboració d'aquest programa, que demana molt temps per poder oferir-vos continguts d'una certa qualitat. Per aquest motiu, ara com ara no ens podem comprometre a una periodicitat concreta, tot i que ens agradaria molt. El que sí ens comprometem és a fer programes treballats, ben documentats i que aportin alguna cosa nova, un punt de vista diferent i el nostre toc personal. Però això vol dir feina i molta dedicació. D'informació no ens en falta, al contrari. El que més temps ens representa és aconseguir resumir en un fil argumental mínimament coherent les nombroses fonts que tenim disponibles. Per això, una vegada més, us agraïm els vostres missatges i la vostra paciència. Sabem que sempre hi sou i si continuem és per vosaltres. Tant el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans com el Gran Diccionari de la Llengua ens venen a dir que misteri, del llatí mysterium, i aquest, del grec mysterion, en les religions antigues significava un ritu secret al qual només eren admesos un petit nombre d'iniciats. I entre d'altres excepcions, allò que s'esdevé d'una manera incomprensible. I ens posen d'exemple penetrar els misteris de la natura, i és precisament això el que mirarem de fer en aquest programa. I parlant de misteri o misteris, al meu parer hi ha 3 fets concrets, 3 fites singulars que romanen a dia d'avui inexplicables i que són la base de tot el misteri que ens envolta des de sempre. El primer és l'existència, és a dir, què és la realitat, què són l'energia i la matèria, l'espai i el temps. El segon gran misteri és la vida. Com sorgeix aquesta a partir de matèria inert? I el tercer i darrer gran misteri, per mi, és la consciència. Quan i com un ésser viu es comença a fer preguntes sobre si mateix, sobre la seva pròpia realitat i la de tot allò que l'envolta. Així doncs, tal com jo ho entenc, l'existència dona lloc a la vida i aquesta possibilita, al seu torn, la consciència. Tot plegat en una successió ascendent de complexitat. O no. Ja tindrem temps de parlar-ne a bastament en altres ocasions. No ens avancem i anem a pams, que si no em centro me n'aniré per les branques, que ja em conec. Abans de la creació de l'univers, fa uns 13.800 milions d'anys, no existien ni la matèria, ni el temps, ni l'espai. Per als creients, només existia Déu. Des de sempre, l'ésser humà ha buscat donar un sentit a la seva vida i a tot el que el rodeja. Des del principi ha intentat comprendre l'univers i la seva pròpia existència. El mite de creació, la religió, la filosofia o la ciència són creacions humanes que pretenen respondre a la pregunta del sentit de la realitat. Per mirar d'accedir al gran misteri de l'existència des de diferents angles, ens cal així diferenciar entre 2 conceptes relacionats però no iguals: cosmogonia i cosmologia.
La cosmogonia és una teoria o doctrina que estudia l'origen i l'estructura de l'univers des d'un punt de vista més aviat filosòfic o mitològic, contràriament a la cosmologia, que ho fa des d'un punt de vista científic. Així, una cosmogonia és una història de com es va formar l'univers. Avui dia, cosmos i univers són sinònims i així els tractarem d'ara endavant. En un sentit general, un cosmos és un sistema ordenat, doncs el terme grec cosmos significa precisament ordre i és oposat al concepte de caos. Quan parlem dels mites farem referència a aquesta dansa eterna entre el caos i l'ordre, ja que, de fet, totes les religions d'ordre cosmogònic descriuen la creació com un procés de tipus negantròpic, és a dir, com el pas d'un estat de desordre indiferenciat a un altre organitzat. En futurs programes espero poder tractar abastament aquestes cosmogonies i traçar l'origen d'algunes religions majoritàries que encara sobreviuen actualment, amb les seves revelacions indiscutibles i els seus dogmes de fe, que per definició defugen la raó. Farem també una parada obligatòria en els dominis de la metafísica, la branca de la filosofia que estudia la naturalesa fonamental de la realitat, la seva estructura, components i principis fonamentals. Abans de l'adveniment de la ciència moderna, molts dels problemes que avui pertanyen a les ciències naturals eren estudiats per la metafísica sota el títol de filosofia natural. Avui la metafísica estudia aspectes de la realitat que són inaccessibles a la investigació empírica. Per extensió i de manera genèrica, es diu que quelcom és metafísic quan ultrapassa el domini de l'experiència sensible, de la ciència positiva i de la realitat fenomènica. El primer programa d'aquesta temporada, però, el vull dedicar precisament a la cosmologia, que és l'estudi de l'estructura i la història de l'univers a gran escala, i la més antiga de les ciències. Posarem així unes bases sòlides per poder després deixar volar la imaginació en propers programes. Si coneixeu un misteri més gran, més espectacular i corprenedor que la creació, que la manifestació de la potència en acte, feu el favor de compartir-lo per meravella de tots. Per mi, aquest és l'alfa, el primer misteri, del qual se'n deriven tots els altres. Els que domineu la matèria, preneu-vos aquesta entradeta com un petit recull necessàriament incomplet i molt simplificat del saber científic actual. Els que no hi enteneu un borrall, no us espanteu. Aquest programa està pensat per a vosaltres i per mi, i amb unes definicions senzilles però precises sentarem unes mínimes bases per seguir avançant. Qui no ho necessiti pot anar directament a l'entrevista amb Ivan Agulló, el nostre convidat avui. Poder conversar amb ell ha estat un plaer immens, humana i intel·lectualment. Dic de tot cor. Entrem en matèria, doncs? Vinga, fem una mica d'introducció i definim 4 conceptes. Penseu-hi com si fossin les regles d'un joc. Un joc inacabat però fascinant, que a cada passa ens revela una part de la nostra realitat. El mètode científic és un conjunt de passos i normes utilitzats en la investigació científica per assegurar l'objectivitat, fiabilitat, validesa, verificabilitat i reproductibilitat dels resultats, reduint errors i biaixos subjectius. La falsabilitat és un element clau del mètode científic, que implica la capacitat d'una teoria o hipòtesi de ser contradita, i això és fonamental per avançar en el coneixement. La física és la ciència que estudia la matèria, l'energia, el moviment, el temps i l'espai mitjançant lleis fonamentals. Les partícules elementals, també anomenades fonamentals, són les entitats més petites que constitueixen la matèria. Es consideren, per tant, indivisibles i sense estructura interna. La física de partícules busca comprendre l'estructura fonamental de la matèria i les seves interaccions, tot i que encara hi ha moltes preguntes sense resposta. El model mecànic quàntic és un marc teòric que descriu amb precisió la dinàmica de les partícules subatòmiques i els àtoms, basant-se en la mecànica quàntica, una branca de la física que s'ocupa de les escales més petites i que utilitza càlculs probabilístics per predir resultats. La mecànica quàntica introdueix, doncs, els conceptes d'indeterminació
i probabilitat, en contraposició a les teories clàssiques, i tracta l'energia com a unitats o paquets anomenats quants. Les partícules fonamentals poden ser de diferents tipus, com ara bosons o fermions, i aquests darrers no tots són partícules elementals i es poden dividir alhora en leptons i quarks. Ens acontentarem per ara en anomenar-los i no hi aprofundirem. Quedem-nos amb que la mecànica quàntica és fonamental per comprendre la naturalesa a les escales més petites i està estretament relacionada amb l'astrofísica i la cosmologia. I arribem així al 1970, al desenvolupament del model estàndard de la física de partícules, normalment anomenat senzillament model estàndard, que és una teoria quàntica de camps que descriu les partícules elementals i les seves interaccions, excepte la gravetat, que no encaixa en els models matemàtics del món quàntic. Aquest model ha estat àmpliament confirmat per experiments en acceleradors de partícules com el Gran Col·lisionador d'Hadrons del CERN. Tot i això, encara és incomplert a causa de la seva exclusió, com hem dit, de la gravetat. Per al model estàndard, doncs, les partícules elementals, els components bàsics de la matèria, es divideixen en bosons i fermions, i aquests, alhora, en quarks i leptons. En l'univers actuen 4 forces fonamentals: la força nuclear forta, la força nuclear feble, la força electromagnètica i la força gravitatòria. El model estàndard inclou les forces electromagnètica, forta i feble, i totes les partícules portadores, i explica bé com aquestes forces actuen sobre totes les partícules de matèria. No obstant això, la força més coneguda a la nostra vida quotidiana, la gravetat, no forma part del model estàndard, ja que resulta molt difícil de descriure amb aquest model físic. La teoria quàntica, utilitzada per descriure el micromón, i la teoria general de la relativitat, utilitzada per descriure el macromón, són difícils d'encaixar en un únic marc teòric, i encara que s'hi està treballant, ningú no ha aconseguit fins ara que totes dues siguin matemàticament compatibles en el context del model estàndard. Potser és només una part d'un marc teòric més ampli que inclou una nova física oculta a les profunditats del món subatòmic o als racons més foscos de l'univers. Futurs experiments de física de partícules de ben segur ens ajudaran a trobar respostes a les peces que falten. Les teories alternatives a aquest model estàndard són la teoria de cordes i la gravitació quàntica de llaços, en anglès, Loop Quantum Gravity. Documentant-me per aquest programa, vaig topar amb un llibre titulat Más allá del Big Bang, un breve recorrido por la historia del universo, publicat per Editorial Debate l'any 2020. El seu autor, Ivan Agulló, explica que el que millor ens defineix com a espècie és precisament el nostre interès per entendre el cosmos. I quan li pregunten si abans de l'univers no hi havia res, o al contrari, aquest és etern, respon amb honestedat que la realitat és que ningú sap, avui dia, la resposta a aquesta pregunta. I quan a les primeres pàgines del llibre hi vaig llegir que l'estructura més gran coneguda a l'univers està formada pel teixit còsmic, fet d'un nombre ingent de supercúmuls de galàxies, cadascun d'ells format per una multitud de grups de galàxies, que estan formats per desenes de galàxies. Cada galàxia està formada per milers de milions d'estrelles, moltes amb planetes que giren al seu voltant. En un d'aquests planetes, i probablement també en molts altres, hi viuen uns individus que dediquen el seu temps a entendre l'estructura de l'univers i es fan dir cosmòlegs. Aleshores vaig tenir claríssim que per mi l'Ivan Agulló era la persona indicada per arrencar aquesta nova temporada. Doctor en Física Teòrica per la Universitat de València l'any 2009 i professor associat de Física del Departament de Física i Astronomia a la Universitat Estatal de Louisiana des d'agost de 2019. Els seus interessos de recerca es troben en l'àrea de la física gravitatòria, la informació quàntica i les tecnologies quàntiques,
La seva activitat actual inclou una àmplia gamma de temes, com ara la teoria quàntica de camps en l'espai-temps corbat, la informació quàntica relativista, la cosmologia, la física del forat negre, la gravetat quàntica, la teoria de les ones gravitacionals, la gravetat analògica i la ciència i tecnologia quàntiques. És membre de l'Institut Hearne de Física Teòrica, del grup de Relativitat General Teòrica i Experimental i del grup de Ciència i Tecnologia Quàntica de la Universitat Estatal de Louisiana. És un honor per nosaltres que avui siguis aquí, Ivan. Ni som periodistes ni fem entrevistes canòniques a l'ús. El nostre estil és més aviat el d'una conversa amb un expert o experta en cadascun dels temes que tractem i aquí anem fent preguntes. Esperem que et sentis còmode i sigues molt benvingut a Sintonia Secreta. El que sap, construeix callant. Quin és l'origen del nostre univers? Quin és el moment inicial que a dia d'avui la cosmologia considera el punt zero, a partir del qual es genera tota la massa, tota la matèria, tota l'energia de l'univers, de la creació, tot el que està manifestat en la nostra realitat. Com tu acabes de dir, la pregunta de l'origen, d'on ve l'univers en particular, ha estat en la taula des de les primeres civilitzacions. El ser humà, jo de fet penso que una forma de definir el ser humà és de distingir la nostra espècie d'unes altres, és que som l'única que es pregunta sobre el seu origen i sobre el seu lloc a l'univers. I fins al punt de que estem lligats a aquesta pregunta de forma natural. I com a tal, diguem, han hagut discussions i respostes parcials a aquesta pregunta des de l'origen de la humanitat, basades en arguments místics, religiosos, en l'antiguitat, però convertint-se en arguments més científics conforme el mètode científic se va desenvolupar i va agarrar forma, fins avui en dia on la cosmologia, que és el nom que li donem a la part de la física que estudia aquesta pregunta, és una disciplina purament científica separada de qualsevol ideologia o de qualsevol religió. Realment, la pregunta de d'on ve l'univers encara no té resposta. No sabem amb certesa científica quin és l'origen de l'univers i ni siquiera si l'univers va tindre un origen en el temps o va ser etern, és a dir, existir per sempre. Aquesta pregunta està oberta. Encara que a vegades llegir articles de divulgació així i allà uno puga agafar la idea de que no, de que sabem que l'univers va començar fa 13.000 milions d'anys i tinguem certesa d'això. Això no és de veres. Clar. I com sempre, diguem, este tipus de paradoxes o frases que sonen rares, la raó sempre és la definició dels conceptes. Quan uno no s'ha definit, te diuen les coses i pareixen un poc rares. Per exemple, i així n'hi ha dues coses, l'origen de l'univers i la generació de matèria a través del buit. Sí. En el cas del primer, de l'origen de l'univers, quan diguem que el Big Bang va ocórrer fa 13.000 milions d'anys aproximadament, el que ens referim és el següent. El Big Bang s'utilitza de forma mesclada per a dos conceptes que són diferents i és d'on ve la confusió. El Big Bang calent, que se diu el Hot Big Bang en anglès, fa referència al moment en l'univers primordial on la matèria que coneixem es va generar. L'univers abans d'aquest instant era gelat i la matèria no tenia temperatura, no estava termalitzada, no estava en la forma de les partícules que electrons, protons, neutrons, quarks que fan la matèria ordinària. I en algun instant va ocórrer un procés que se li sol dir
heating, en inglès, o reheating, Ok. que vol dir calentament, que va haver una transició de fase i l'univers de repent se va plenar de radiació i de matèria i tenia una temperatura ben definida. Això és el que se li diu el Big Bang calent, tal conforme el pensaven Lemaitre i els primers cosmòlegs. Però com inclús Lemaitre deia molt clar, això no té que ser el principi de l'univers. L'univers tenia vida abans. Això és el principi de l'època calenta moderna de l'univers. L'univers tenia vida abans però si uno utilitza les equacions de la teoria d'Einstein, que és la que descriu l'evolució de l'univers, si uno va per carrera en el temps, arriba un moment que tot l'univers, diguem, que la teoria te predeix, per dir-ho d'alguna manera, perquè realment no és una predicció, te predeix que, diguem, la intensitat del camp gravitatori, de la gravetat, la densitat de matèria, van a infinit. I el volumen de l'univers que vegem va a zero. Val. Això també es li diu el Big Bang, encara que és un altre tipus de Big Bang, no és el Big Bang calent. I això sí que seria l'origen del temps, en el sentit de que la teoria no te permet evolucionar l'univers més cap al passat d'aquest instant. La història de l'univers arriba al seu final quan anem per carrera en el temps. Ok. Llavors, hay que distingir els dos Big Bangs. Del primer que ha comentat, així estem segurs, perquè vegem que l'univers està calent i ahir no n'hi ha polèmica. El que n'hi ha polèmica, no polèmica, incertesa, és si és de veres que n'hi ha un instant inicial que, diguem, per a distingir de l'altre, a mi m'agrada dir-li la singularitat inicial. Molt bé. O singularitat en el sentit matemàtic de que les coses se fan infinites. D'acord. Eixa és la pregunta que realment involucra si l'univers té un origen o no, i eixa pregunta no està resposta. I ara després te puc contar per què pensem que aquesta predicció de la teoria d'Einstein no és confiable, no deguem de prendre-la seriament, i quines alternatives n'hi ha a aquesta possibilitat. Clar, perdona, un petit incís. A nivell de carrer... Per un costat, diguem... La gent com jo, que no som especialistes en física ni dominem la matèria ni molt menys, segurament ens hem quedat amb les idees de fa molts anys, no? De divulgadors com Carl Sagan amb Cosmos o els llibres d'Isaac Asimov parlant de cosmologia i clar, segur que està desfasat d'alguna manera aquest coneixement i que s'ha avançat moltíssim els darrers anys amb nova tecnologia que s'ha posat ara amb aquests nous satèl·lits que ens permeten veure molt més enllà que el que havíem pogut fer fins a dia d'avui, no? Per tant, la comprensió de l'univers primerenc està augmentant notablement. Sí, perquè aquestes coses s'evolucionen ràpidament. Moltes vegades, diguem, quan se popularitza la ciència en alguns contextos s'exagera o s'intenta fer algo més sensacionalista que s'allunya de la veritat científica. I per tant, diguem, jo soc científic i el meu objectiu és contar-vos de la forma més simple possible quin és el coneixement actual sobre aquestes preguntes. Perfecte. I el primer, diguem, és que, diguem, jo inclús quan era xiquet vaig llegir moltíssimes vegades que vaig percibir que se sabia que l'univers se va originar com a tal fa 13.000 milions d'anys en aquesta singularitat inicial, que el temps no existia abans i que això ho predeix la teoria d'Einstein i que això és un fet científic corroborat. I això no és de veres. Això no és de veres. És de veres que la teoria d'Einstein, si uno agarra l'univers com és avui i li diu a la teoria d'Einstein, si l'univers com és avui és tal conforme és avui, com va ser en el passat? I són unes equacions que te permeteixen
a partir dels datos d'avui, pues, saber com va ser l'univers. I és de veres que, com ha dit abans, aquesta teoria te diu que fa 13.000 milions d'anys el volum de l'univers observable va ser zero. Val. I la intensitat del camp gravitatori era infinit i, per tant, la història, la pel·lícula, si vols, anant cap al passat, arriba al seu inici. Diguem, no se pot rebobinar abans. Sin embargo, lo que pasa es que la teoria d'Einstein no és confiable, diguem, prop d'aquest instant. Deixa de tindre validesa. Val. I això ho dia el propi Einstein. Això no és que ho diga jo. Perquè la teoria d'Einstein és una teoria, el que avui en dia diguem, clàssica de la gravetat. Clàssica vol dir que no incorpora la física quàntica, perquè les dues se van desenvolupar a la vegada i la teoria d'Einstein no incorpora els coneixements que va aportar una altra rama de la física, que és la física quàntica. I sabem, perquè tinguem molta experiència, que quan uno porta la matèria a una densitat enorme i fa les coses molt xocotetes, els efectes quàntics se tornen superimportants. Val. I no se poden despreciar perquè la física ve dominada per els efectes quàntics. I la teoria d'Einstein no s'incorpora. Per tant, la teoria d'Einstein és una teoria superbona, no deixa d'al·lucinar-nos cada dia, per a descriure l'univers a gran escala, per a descriure galàxies, planetes, sistema solar, l'evolució de l'univers global. Però quan l'univers el portem a un règim extrem, com prop d'aquesta singularitat, la predicció d'Einstein no puguem creure-la. Okay. I això ho va dir Einstein ben clarament. Per tant, des del punt de vista de la relativitat general de la teoria d'Einstein, el Big Bang hauria de ser, en lloc de la gran explosió, la gran pregunta. Sí, ja tens raó. Què passa així? El Big Bang no és una predicció, sinó és un resultat de portar la teoria més enllà d'on té validesa. L'han portat, diguem, és com si la teoria estiguera cridant i diguent, què feu? No me porteu més enllà perquè jo no tinc ferramentes per a descriure el que està passant a l'univers. Per tant, no és Big Bang, sinó és gran pregunta. Que això no vol dir que l'univers no començarà en aquest instant, això no vol dir això. Simplement que no ho sabem, que aquesta teoria no és la teoria correcta per a fer-li aquesta pregunta. I cal buscar-ne de noves. N'hi ha un exemple que a mi m'agrada ficar, que és bastant il·lustratiu, que és el de algo tan simple com l'àtom d'hidrogen, que és un protó i un electró pegant-li voltes, no? I les voltes peguen per la força elèctrica atractiva, fa que l'electró gire. Si uno intenta descriure un àtom utilitzant la teoria clàssica, sense física quàntica, resulta que l'electró, com està orbitant, el fet que està orbitant fa que l'electró emetisca radiació, perquè una càrrega elèctrica, quan l'acceleres, emetix radiació. Val. I això fa que l'electró perda energia. Per tant, un electró començaria a orbitar en una espiral i acabaria, segons la física clàssica, un àtom d'hidrogen és inestable i no poden existir a la natura. L'electró i el protó col·lapsarien en una singularitat. D'acord. Clàssicament, passa això a la natura? No, perquè jo estic viu, tu estàs viu i estem així gravant, àtoms són estables. Entonces, com se fa un àtom estable? Com s'evita en electrodinàmica que l'electró i el protó col·lapsen en una singularitat? Per principis quàntics. Els efectes quàntics fan que quan l'electró intenta arrimar-se hi ha algun tipus de reacció repulsiva, diguem. És com una força efectiva que fa que l'electró no pugui apropar-se al protó tant com vulgui i que compensa l'atracció electromagnètica i fa que l'àtom siga estable. No vull entrar en els detalls, però és una bona analogia de com sabem que en certs sistemes físics, si no existira la mecànica quàntica, aquests sistemes serien inestables i col·lapsarien en un
tipus de singularitat. Ok. Lo que passa en l'univers, en el Big Bang, és algo paregut. Si llevem la física quàntica, l'univers pareix, quan vas al passat, pareix col·lapsar en una singularitat, però això no ens ho creiem. I fa falta anar més enllà de la teoria d'Einstein per a realment saber el que va ocorrir ahir. Si ho entenc bé, doncs, hi ha una peça que no acaba d'encaixar del tot entre la teoria de la relativitat general d'Einstein Claro, ese es el... i el comportament de les partícules subatòmiques. Claro. Ese es el terreny de lo que es diu gravetat quàntica. La gravetat quàntica és una àrea de la física moderna que intenta combinar la teoria de la gravetat en la teoria de la mecànica quàntica. Com ha dit, són dues teories que se van desenvolupar en paral·lel, una no sap de l'altra, però... I, diguem, és com... Diguem, aquesta part de la física és com una persona bipolar, no? Que té dues personalitats completament diferents. I fins ara hem viscut feliçment en aquesta bipolaritat perquè cada una s'aplica en un règim completament diferent. La teoria d'Einstein és important per a coses macroscòpiques, grans, planetes, on la gravetat és important, i la mecànica quàntica se fa important en el món microscòpic. Aleshores, per les raons que sigui, la gravetat com la coneixem en el nostre dia a dia no encaixa en el model subatòmic. Clar. És a dir, que no quadra amb les observacions realitzades. Exacte. I des de l'any 70, crec, tenim el model estàndard de la física de partícules. Exacte, que se combinen aquests dos. Aleshores, si ho entenc bé, aquest model estàndard defineix les interaccions entre les partícules fonamentals, aquelles partícules que són indivisibles, els components fonamentals de la matèria, i 4 forces, que serien la nuclear forta i dèbil, l'electromagnètica i la de la gravetat. Correcte. És a dir, que el model estàndard explica tant els components fonamentals de la matèria com les interaccions que es donen entre aquests components, tant a nivell macro com microscòpic, si ho entenc bé. Exacte. Menys la gravetat. Exacte. La gravetat és la que se resisteix a conjugar-se en la mecànica quàntica. I és curiós, perquè, com has dit, de les 4 forces que coneixem, la força electromagnètica, la nuclear, dèbil i forta, les 3 s'han fet compatibles en la mecànica quàntica. S'han formulat en una teoria basada en els principis quàntics. Per exemple, per a electrodinàmica tinguem la electrodinàmica quàntica. Per a la dèbil tinguem la teoria electrodèbil, que és quàntica, i la forta també. Però per la gravetat, la gravetat és tremendament diferent a les altres forces. Completament diferent, i Albert Einstein ens va explicar per què. De fet, en la teoria d'Einstein, la gravetat no és ni siquiera una força. La gravetat en la teoria d'Einstein s'interpreta com la forma, la geometria que té l'espai i el temps. Les masses deformen l'espai i per això altres partícules segueixen curves en lloc de rectes perquè l'espai està deformat i no perquè n'hi ha ninguna força i se formula en termes geomètrics, no en termes de força. I això fa que sigui extremadament complicat conjugar-la en els principis quàntics. Però per a saber, això, com dia abans, aquesta bipolaritat que tinguem, hem pogut viure amb ella perquè n'hi ha molts pocs llocs on els dos fenòmens, gravetat i quàntica, siguin importants. És a dir, que no és imprescindible que hi hagi una teoria que unifiqui aquests dos models en la majoria de les nostres observacions. Clar, només si vas a llocs en l'univers on la gravetat siga superintensa i hi hagi coses molt xocotetes o la matèria estiga condensada en un espai molt xocotet o a grans densitats, te fa falta aquesta teoria. Però això només ocorreix en el centre de fores negres, on una estrella col·lapsa per a formar un fora negre i col·lapsa hasta el límit de no sabem hasta quan. Arriba un punt en qual aquesta matèria té una densitat enorme
i la gravetat i la quàntica han de ser importants. Però... Ara que estàs parlant dels forats negres, Ivan, permetem, sisplau, que faci un petit parèntesis, perquè com a l'ego en la matèria, però aficionat a la cosmologia i a la ciència-ficció, en moltes sèries hem sentit a parlar moltes vegades de l'horitzó de successos. Clar, sí. Però, sent molt sincer, se m'escapa realment aquest concepte, no acabo d'entendre'l. No, el horizó es algo... no és res estrany, ni cara que sona a Xina, però realment no és res sorprenent. Home, és sorprenent, però que no és res esotèric. El horitzó de successos és... Clar, tu agafes una estrella que comença a col·lapsar, no? I cada vegada la massa de l'estrella està condensada en un volum més xocotet. De tal forma que si tu estàs a la superfície, estàs ahí plantat i l'estrella va col·lapsant, la força gravitatòria cada vegada és més intensa. Per què? Perquè la massa se condensa en un espai més xocotet. Per tant, en la superfície, cada vegada la força és més xicoteta, més intensa. I si continues col·lapsant, arriba un punt en el procés de col·lapse on la força de la gravetat és tan intensa que res podria escapar. La gravetat és tan intensa que ni siquiera la llum seria prou ràpida per escapar a aquesta gravetat. De tal forma que res de lo que passa dins pot afectar el que passa fora. Per tant, no és possible establir cap mena de comunicació bidireccional. Envies, no? Claro, t'envies un xillit, crides, i el so no pot eixir. N'hi ha una analogia que ajuda molt a entendre que no és res raro, i és la d'un fluid. O sigui, tu agarres una tuberia normal d'una canyera d'una casa, no? I en aquesta direcció, on l'aigua va en aquesta direcció, imagines que comences conforme te maneges, que la velocitat de l'aigua siga cada vegada més gran. O sigui, si l'aigua va espaiet i conforme te maneges, l'aigua va més a pressa, com una cascada, no? O si vols, perquè la tuberia fa una cascada. Imagina't que ara n'hi ha peixos ahí comunicant-se, emitint so. Dos peixos, crida, li parla i el so, com l'aigua se maneja en aquest sentit, el so se propaga superràpid cap a la dreta perquè el fluid s'emporta el so. Parla i el so té que anar contracorrent. I el so li costa, però arriba a parlar en este. Però imagina't que ara se'n van on comença la cascada i la cascada és tal que la velocitat del fluid és més ràpida que la del so. O sigui, el fluid, l'aigua va tan a pressa que el so que emitix se l'emporta la corrent. Clar, no pot arribar. No arriba, se l'emporta la corrent. Ahí se crea un horitzó d'esdeveniments. Ahí se crea una frontera en la qual el peix que n'hi ha dintre no pot comunicar-se amb l'altre perquè el fluid s'emporta el so. El de fora sí que pot enviar senyals, però el que està dins no se pot comunicar. Ahí n'hi ha un horitzó d'esdeveniments. El que passa en un fora negre és molt paregut, però és la gravetat la que està portant-se les coses per dins. No n'hi ha fluid, és la força gravitatòria. Però de fet, estos se li diuen horitzó d'esdeveniments acústics en aquestes tuberies, perquè és el so el que no pot eixir. Se creen en el laboratori i de fet s'utilitzen per estudiar propietats de forats negres anàlegs, diguem, forats negres per al so. Una clara mostra més de la inventiva humana per buscar alternatives. Clar. Lo que estava contant és que dins d'un fora negre, en el centre, esperem que la gravetat i la quàntica, les dues siguin importants. Però com està protegit per un horitzó, realment no ho podem veure. Està com amagat dins de l'horitzó. Aquest és un lloc on la gravetat i la quàntica s'enjunten. L'altre és en l'origen de l'univers. Són els únics dos llocs en l'univers on pensem que la gravetat i la quàntica han de conjugar-se. En la resta de l'univers puguem viure en aquesta bipolaritat. Però per a saber si l'univers té un origen o no,
estem forçats, pensem, o és la meva opinió, a entendre a fer una teoria quàntica de la gravetat, a quantitzar la gravetat, a fer una nova teoria que englobe la d'Einstein, però que vaya més enllà a l'incloir els efectes quàntics. Sí. El problema és que queda molt... És un dels objectius principals de la física teòrica i porta més de 50 anys investigant-se i la veritat és que n'hi ha menys avanços des que uno poguera esperar. I la raó està relacionada amb el que acaba de dir. La física és una disciplina on teoria i experiments se conjuguen i s'ajuden a evolucionar, no? Els teòrics fan idees, els experimentals les proven i diuen no, aquesta idea no és bona, perquè això no funciona. Mira el que estic observant. I el teòric diu, ostres, si canvia això en l'equació, això puc explicar-ho. I a base d'interaccions al final se fa una teoria. Però en gravetat quàntica no tinguem experiments. L'únic experiment és dins d'un fora negre i bona sort si vols anar a fer-lo perquè no tornaràs. Clar. No crec que... O l'origen de l'univers que ja ha ocorrit i l'únic que tinguem és el que queda al nostre voltant. Però no podem fer experiments. És purament teòric. I la manca d'experiments és una limitació important. Això fa que hi hagi moltes teories, moltes propostes, però ninguna s'ha acabat de completar. Quizà les dues més conegudes és la teoria de cordes i la gravetat quàntica de lazos, de bucles. I les dues estan bastant desenvolupades, però molt lluny de ser completades. I a tu en particular, Ivan, quina és la teoria que més t'atreu? Perquè crec que tu ets purament teòric. Sí, jo soc teòric. Jo soc un físic teòric. Per supòs, mire dades, utilitzo dades d'observacions cosmològiques per a guiar-me, però el meu treball és purament teòric. Això és el meu laboratori. Té tota la pinta, sí. Hi ha molts de llibres i una pissarra planíssima de dalt a baix de fórmules. Paper, llapis i pissarra. És el meu laboratori. Jo he treballat en diverses idees sobre com pot començar l'univers. En particular, en aquesta segona teoria, la gravetat quàntica de llaços. Sí. I perquè me resultava un poc més atractiva, les idees, la forma en la que tracta la gravetat i la conjuga la mecànica quàntica estan més alineades en la meva forma de pensar. No vull dir que la teoria de cordes siga pitjor o millor. El nostre treball és desenvolupar-les i veure quin està d'acord en l'experiment, en l'experiència, no? I que m'agrada més una que altra. A la natura no li interessa el que m'agrada a mi. La natura és la natura. I aquesta teoria, encara que no està completament desenvolupada, sí que és prou madura com per a poder fer prediccions, en particular sobre l'origen de l'univers. I aquesta és la part que se diu cosmologia quàntica de llaços o de bucles. I bastant curiosament, aquesta teoria diu que en l'univers passa algo molt paregut a lo que passa en l'àtom d'hidrogen, que quan si agarrem l'univers avui en dia i anem cap a carrere en el temps, l'univers observable, la part que podem veure, l'univers pot ser més gran, però la part que puguem veure, l'univers pot ser infinit inclús. De fet, pensem que o és infinit o és molt més gran del que mai podrem veure. Clar, és completament inimaginable les dimensions reals que pot tenir, perquè de fet veiem només la part observable de l'univers. Clar. Se'm fa impossible representar-me l'extensió real que pot arribar a tenir. No la podem imaginar, realment, no la podem imaginar. I si vas per carrere... I hi ha una gran part que no l'observem, no la veiem. Exacte. I això ho sabem que n'hi ha moltíssim més.
Quan és infinit o algo extremadament gran, ahir no estem segurs. I no sé si mai podrem estar-ho. Els darrers anys s'han construït satèl·lits cada vegada més potents. Clar. Però encara la tecnologia actual, diguem-ne, que té mancances, no? I ja no és tema de tecnologia, és que està causalment desconnectat. La llum no ha tingut temps d'arribar-nos. Ninguna senyal ha tingut temps d'arribar-nos des de l'altra banda de l'univers. I, per tant, no n'hi ha forma física de saber el que ocorrirà. De lo que passa ahí, no n'hi ha forma física. Simplement perquè les senyals es propaguen a una velocitat donada i, per tant, hi ha un temps de propagació i això ens dona un radi màxim sobre el qual puguem aprendre. Més enllà està fora del nostre horitzó cosmològic. Un altre tipus d'horitzó, que és la frontera d'on les senyals ens han arribat. Déu-n'hi-do. Clar, hi ha coses que, per molt que ens escarrassem, estan fora del nostre abast, de moment. Tot i que puguem esforçar-nos molt. Sí. Les teories actuals sobre el Big Bang, totes coincideixen en que és l'inici de l'espai i el temps, o hi ha alguna alternativa? Deixa'm que acabi la frase anterior, perquè volia dir que en aquesta teoria de cosmologia quàntica de llaços, esta gran explosió, el Big Bang, se canvia per un rebot. Se pensa que l'univers observable, si vas al passat, se va contraure fins a un tamany mínim i si continues per carrer en el temps, o sigui, ahí no és que va col·lapsar, sinó que va rebotar i per al passat l'univers s'expandia. És dir, l'univers, si ara anem al passat i comencem la pel·lícula per avant el temps, l'univers primer es contraia, va arribar a una densitat màxima, un volum mínim del nostre univers observable i la contracció va canviar a expansió per efectes quàntics. I nosaltres ara visquem en la fase d'expansió. Però igual n'hi ha un altre clon de nosaltres fent una entrevista en la fase de contracció i explicant-se per què l'univers se contrau i si tindrà un final en el futur o no. Aquesta perspectiva en concret a mi m'interessa moltíssim i hi ha qui l'ha relacionat també amb l'hinduisme, no? Amb el que s'anomena els dies i les nits de Brahma, que és un cicle etern. Sí. Una altra pregunta és si això se fa cíclic o no. Això la gravetat quàntica de llaços no ho diu, perquè faria falta que l'univers, ara que està expandint-se, frenara la seva expansió i començara a contraure-se per haver un... I res indica que això vagi a ocorrir. Res indica que l'univers vagi a frenar. De fet, l'expansió està accelerant-se cada dia és més ràpida. Avui en dia. Així que... Això s'ha comprovat? Això són dades. Avui en dia l'univers està expandint-se de forma accelerada. Perdona que faci un altre petit incís, però té relació amb això que està explicant. Clar, jo he llegit i he intentat escoltar i entendre aquest fenomen i em costa moltíssim. O sigui, si s'expandeix l'univers, s'ha d'estar expandint, en teoria, per algun lloc. Sí. Evidentment. Clar, com ens podem representar aquest fet? Sí, costa molt, perquè això, la nostra intuïció, l'expansió se té que ocorrir dins d'un espai més gran, no? I l'univers no està dins de res, perquè l'univers, per definició, és tot allò que existeix. No pot estar dins d'un contenedor més gran. Per tant, la noció d'expansió resulta intuïtivament difícil d'admetir. I de nou és el llenguatge, perquè el que els físics a lo que ens referim per expansió està relacionat, però no és aquesta expansió de que la frontera va ocupant cada vegada un volum major. No és això. Que és complicat d'explicar perquè uno fa és de tot menys intuïtiu, això és seguríssim. Clar. Uno té que tindre certa abstracció i dir, bueno, imagina't que tu vius dins d'un cert espai, el qual no té frontera. Pensem que l'univers no té una frontera. Encara que pugui ser finit en extensió, no tenim una frontera. Això és fàcil d'imaginar perquè la Terra
la superfície de la Terra, per exemple, és finita, la seva superfície és 4 vegades pi el radi al quadrat, és un número finit, no és infinit, però no n'hi ha una frontera. Tu pots estar caminant i mai arribes a l'abisme. Ara em diràs que la Terra no és plana? Perdona per desil·lusionar-te, però... I, claro, perquè la Terra l'estem mirant des d'un espai ambient tridimensional on està. Però matemàticament se pot descriure un espai com el nostre, tridimensional, i si li añadissis el temps quadridimensional, la quarta dimensió és el temps, que tinga un volum infinit, un tamany infinit, però que no tinga frontera i no estiga clavadís de res. Això és possible. Bueno. Bueno, possible no vol dir senzill. Clar. De fet, Einstein, això és la màgia de la teoria d'Einstein. A Einstein li costà prou de 10 anys aprendre les matemàtiques necessàries per a descriure aquesta situació. I de fet va col·laborar amb el seu col·lega Marcel Grossman, que era matemàtic, per a intentar entendre aquestes matemàtiques que precisament expliquen com és l'univers en la seva teoria. I va ser molt complicat per a ell, no va ser res senzill. Imagina que no has de sentir-te mal si en 5 minuts no ho entens, perquè a Albert Einstein li costa 10 anys. Vale, ja em quedo més tranquil. Però és possible, definir aquests espais quadridimensionals on són finits i no n'hi ha frontera, perfectament. I ara, clar, ara hay que parlar com s'expandixen aquests espais. Com no n'hi ha un espai ambient on aquest espai estiga incluït, no, la noció d'expansió ha de ser diferent. I la noció d'expansió, la forma en la que se defineix és simplement calcular la distància entre dos punts. Tu agarres dos punts arbitraris i calcules la seva distància física. La distància física se pot medir utilitzant llum o de qualsevol altra manera. O sigui, una forma de medir i definir la distància física. I ara li dones a l'evolució i te dones compte que aquesta distància física va creixent en el temps. I això ocorreix per a qualsevol parell de punts que agarres. Qualsevol parell de punts que agarres, la distància física creix en el temps. Això és el que li diguem expansió. A aquest concepte, ni més ni menys, que la distància entre qualsevol parell de punts de l'univers creix en el temps de forma espontània. Jo en el llibre fico una analogia que també és limitada, que és la d'una massa de pa al forn. Una farina... Parles de formigues en allà. Claro. Tampoc és bona l'analogia perquè eixa massa té una frontera i l'univers no. Però bueno, almenys eixa analogia, quan fica eixa massa al forn per la levadura, no, això comença a créixer i si tu eres bactèries que viu dins, te dona la sensació de que la massa s'expandix. Perquè la distància física entre elles va creixent en el temps. Algo així és el que passa a l'univers. I això ho medim, Això ho medim. De fet, la història és supercuriosa, perquè Albert Einstein... Einstein no va ser el que va predeir l'expansió de l'univers, encara que la seva teoria ho predeia. Va ser altra gent, Lenet i Friedman, que van anar a Einstein i li van dir: mira, jo crec que la teva teoria predeix que l'univers s'expandeix. I li va dir: va, agarra i llita't. No va dir d'aquesta manera, però va dir: això és impossible. Les teues... No volia acceptar que l'univers s'expandeix. Exacte. I Einstein tenia per raons històriques, no? Tenia un sesgo mental de que, com tot el món en aquella època, no sols Einstein, de que l'univers tenia que ser estàtic, per principis filosòfics, no sé, i quan esta gent li va anar a Einstein i li va dir que la seva teoria predeia l'univers en expansió, Einstein no ho va acceptar. I, de fet, va ser bastant dur amb ells, públicament inclús. Hasta utilitzar la paraula abominable per a les idees de Friedman i Lenet. I que Einstein te diga això és... Dur.
de planxar una miqueta. Clar, hasta que les observacions van parlar i van dir, sí estan, l'univers s'expandeix. I Einstein va tardar, però finalment públicament va dir, estava equivocat, l'univers s'expandeix. Suposo que va acceptar les evidències empíriques, però de tota manera és un concepte que porta al límit la nostra imaginació. Sí, estic d'acord. Això de buscar respostes a les preguntes més fonamentals és una cosa que sempre m'he fet i tot i que em manca una base teòrica i sobretot matemàtica per poder justificar les coses com tu ho fas, perquè has triat aquest camí, preparant aquest programa i llegint diferents entrevistes, em va sorprendre força saber que en un moment determinat no tenies clar per on tirar, fins i tot vas deixar d'estudiar. Sí, als 15 anys vaig deixar d'estudiar. Vaja. Sí. Fracàs escolar. Home, m'imagino que hi hauria haver algun motiu més enllà del pur rendiment acadèmic, perquè veient la teva trajectòria posterior, manca de capacitat no seria. Bé, bueno, tots sabem que els camins de la vida són incerts, no? I sí, jo vaig deixar d'estudiar, jo vaig néixer a un... me vaig educar i vaig criar en camp, no? En una zona rural, on l'educació més avançada no era el que primava entre el meu cercle. Els meus pares no estan educats, són fills d'agricultors de la postguerra espanyola i amb poca educació per mala fortuna d'ells, i el meu ambient no era intel·lectual, no? Però diguem, vaig anar a treballar en 14-15 anys i realment, no sé, me vaig donar compte de que jo treballava fent sabates en Elx, que és jo soc d'Elx, és una ciutat industrial de sabatera, i, clar, un treball supermonòton, moltíssimes hores fent tot el dia el mateix, i després de diversos mesos la meva curiositat personal deia que no era el meu camí. I vaig demanar als meus pares tornar a estudiar i me van dir que sí, i vaig tornar. I ahir vaig rebre una classe de física que me canvià la vida i portava algo dins que se va despertar i jo vaig dir, això és lo meu. Això és lo meu. Doncs sobretot felicitar els teus pares perquè et permetessin tornar a estudiar, i per aquelles coses inescrutables de la vida, el fet de conèixer un professor fes aflorar tot allò que tu duies dins. No, per fortuna, perquè jo me plantege, bueno, què hauria passat si no hauria trobat aquest camí en aquest instant, no? Perquè igual no hauria sigut físic i tot el que me diverteix ara i el meu treball mai haver eixit d'ahir. Sí, totalment. Això és la vida. Moltes vegades em plantejo on podríem haver arribat si gent brillant hagués tingut l'oportunitat. Clar. De tenir una educació, uns estudis reglats que li permetessin expressar la seva potencialitat. Exacte. I aquest és un missatge molt potent. Exacte. Però bueno, la meva història a mi m'agrada comentar-la perquè té un missatge per als adolescents, no? Que qualsevol adolescent pot tindre dins coses boníssimes per a donar a la societat, i encara que en un moment de la seva vida tot siga obscur o res funciona, la vida és molt llarga i tot és possible en voluntat i en interès. Sí, com dèiem fa un moment, la importància de tenir uns bons professors que motivin la curiositat, l'esperit crític, les ganes de conèixer. Això és l'altre missatge, no? L'altre missatge és per als professors, perquè són, al final, els impulsors del talent de les persones, no? Algú que sàpiga identificar i impulsar de forma motivar, de forma adequada als adolescents. Jo s'ho dec tot a l'educació, que además és l'educació pública, no? Jo soc un gran defensor de l'educació pública perquè sense ella jo no hauria eixit del cercle on me vaig educar, no? I avui tu mateix ets un professor. Sí, però bueno, a vegades. Però jo tinc molt en ment, que diguem, jo torno tot el que em van donar, no? És el cercle, no? I ho faig super a gust. M'encanta ensenyar justament perquè jo vaig experimentar lo important que és l'educació. Lo important que és que te motiven, que és que
que identifiquen el talent i l'impulsen, no? Llavors jo intento fer-ho des del meu punt de vista. L'accés a una educació de qualitat és absolutament fonamental. És vital. Doncs tanquem aquest parèntesis més a nivell anecdòtic, a nivell personal, però crec que, com he dit abans, té un missatge molt important, sobretot que moltes decisions que es prenen en l'adolescència no són inamovibles. Sempre es pot tornar a reenganxar un amb els estudis si els ha deixat pel motiu que sigui. I tornant a la física, a la cosmologia, ens havia quedat pendent parlar d'algun tema fonamental, em sembla. M'has preguntat abans pel buit. Exacte, el buit o el no-res. Aquell concepte del qual diuen que sorgeix tota la matèria, tota l'energia, tot allò que composa la realitat i l'univers, vaja. Sí, clar, quan te diuen com pot sortir la matèria del no-res, això pareix una paradoxa. No és res com va sortir la matèria, això pareix violar qualsevol llei de conservació d'energia, d'entropia, o sigui, pareix violar-ho tot, no? Com pot ser això? Claro, però és com la pregunta, què passa si una força infinita actua sobre un objecte inamovible? Claro, la resposta és que està mal definida la pregunta. O sigui, una força infinita no pot haver un objecte inamovible, no? O sigui, moltes vegades és la forma en la que formulem les preguntes que... En este cas és perquè el no-res, o sigui, vol dir, què és el no-res? Això és el que resol aquesta aparent paradoxa. Què significa el no-res en la física? I com imagina que en algun moment hauràs pensat o hauràs llegit, la història del concepte de no-res és fascinant. De fet, hi ha estudis psicològics des de fa molt temps, no? El ser humà, el concepte del no-res, sempre m'ha costat molt. I històricament incloure el zero, per exemple, en sistemes matemàtics va ser altament no trivial, no? Els romans no incloïen el zero, no? Els maies van incloure el zero, els egiptes també, però, diguem, aquest concepte de no res sempre ha sigut una cosa que al ser humà havia costat molt. Sí, clar, a veure, psicològicament hi ha aquell terme famós, no?, de l'horror vacui, no?, el terror a la buidor. Exacte. I pel que sembla, la física actual conclou que allò que en diem no res no existeix i que el concepte del buit absolut en física no té sentit. Potser en filosofia sí, però això seria tema per un altre dia. Que el no res és senzillament allò que queda, allò que roman, quan hem tret tot el que és possible treure. Però sí, és exacte. I finalment se va establir el concepte de no res, això com l'acabes de definir perfectament, no? Com l'ausència de qualsevol altra cosa. I tot això que ens costava entendre al final, com que l'hem acceptat. El vam acceptar, diguem, això és el buit, diguem. Encara que ens costi imaginar que la intuïció ens diga això és molt raro, molt van tragar. El no res és l'ausència. Deu d'existir algo com l'ausència. Però la física quàntica ens va canviar per complet. El naixement de la física quàntica va revolucionar el concepte del no res fins al punt de que ens ha dit que el no res no existeix. De que és físicament impossible tindre ausència complet d'energia, matèria o tot. Això és impossible. La mecànica quàntica se formula aquest principi, el nom que porta és el principi d'incertidumbre de Heisenberg, d'incertesa de Heisenberg. I el que ens diu és que és impossible determinar per complet 100% d'informació totes les propietats d'un sistema. Si fixes molt, n'hi ha una altra propietat que està indeterminada. Per exemple, si fixes molt la posició d'una partícula, la seva velocitat s'indetermina. És a dir, té una incertesa intrínseca a la natura. Això costa entendre, jo ho entenc. Això té a veure amb els resultats d'aquells experiments que s'han fet en els quals es demostra que les partícules es comporten d'una manera
quan no hi ha observador i d'un altre quan se les observa? Sí, està relacionat, però això és inclús més fonamental, perquè això ja és inclús independent d'un observador. Que simplement totes les propietats d'un sistema no poden estar determinades simultàniament. I això xoca moltíssim, perquè clàssicament nosaltres pensem que una partícula té velocitat, posició i qualsevol propietat ben definida la mire o no la mire. En mecànica quàntica ens diu no, que n'hi ha una indeterminació intrínseca a la natura. La natura és indeterminada a nivell fonamental de forma intrínseca. Això no ho vegem perquè aquesta indeterminació és tan xocoteta que no la percebim. I realment canvia la forma filosòfica d'entendre la natura. Això és el que moltes vegades se diu que Einstein no acabava d'agradar-li, que Déu no juga exacte perquè no pot existir una indeterminació, però els experiments ens han corroborat que existeix. És a dir, que d'alguna manera, bueno, d'alguna no, del tot aquests experiments trenquen amb la lògica de la mecànica clàssica, no? Que tot està perfectament determinat. Exacte. La física quàntica ens diu que no. Això és absolutament fascinant. És fascinant. I de fet obliga, crec, als éssers humans a fer un exercici d'humilitat. Sí. I de que la nostra lògica potser necessita algun canvi, algun revulsiu. I de fet, has comentat abans que el teu interès últim en aquesta sèrie d'entrevistes és parlar de la consciència. N'hi ha tota una teoria de com la consciència pot tindre origen quàntic, aquest tipus d'indeterminacions i peculiaritats de la mecànica quàntica. I n'hi ha molts pensadors, jo conec diversos d'ells, que Doncs si em pots facilitar algun contacte, t'ho agrairé moltíssim, perquè això ja és top 3, diguem-ne que apuntant al top 1, el tema de la consciència, per mi. I jo penso que, jo com a físic, com a persona, és quan un aprèn. De fet, estic ensenyant, ara ensenyo mecànica quàntica, en la Universitat de Louisiana, intento explicar-les als estudiants aquesta indeterminació, diguem, incertesa intrínseca a la natura i veus la reacció, diguem, del ser humà que és contrari. Això, per el nostre sesgo, per la nostra intuïció i la tendència de qualsevol estudiant, inclús la meva, és dir, bueno, quizà és que no entenguem l'univers prou i arribarà el moment que algú se doni compte de que hi ha una teoria més fonamental que la mecànica quàntica que no té ninguna incertesa. Però Clar. Tornem als principis científics. I la postura dels científics és qui soc jo per a juzgar la natura? El que tinc que fer és anar a experiments i provar-lo de totes les maneres que n'imagini. I la mecànica quàntica triomfa cada vegada que la intentem provar. De fet, n'hi ha un test que se diu el test de Bell, de John Bell, que va ser un físic teòric, treballava en el CERN, que diguem, va ser capaç de trobar una sèrie de relacions entre quantitats que pots medir que, diguem, ninguna teoria determinista. Això va ser la gran contribució de Bell. Ninguna teoria determinista podria donar unes certes relacions. Cap. I les va proposar, va dir, aquesta és una forma de comprovar si existeix alguna teoria determinista darrere d'aquestes medicions. I els experiments van tardar 20 anys en fer-se, se van fer en els 80, i van dir que no, que la mecànica quàntica triomfava. I van rebre el Premi Nobel l'any passat. L'any passat el Premi Nobel va ser sobre les 3 persones que van fer l'experiment per a corroborar les desigualtats de Bell, que se diuen desigualtats de Bell, que tenen una importància abismal perquè realment te diuen que no hi ha ninguna teoria determinista on tot estigui determinat, sense incertesa, que siga capaç d'explicar aquestes medicions. Així que els físics ens tinguem que callar i dir, bueno, encara que la meva intuïció me diga que no, la natura està parlant. No tot està completament determinat en un sistema. És complicat d'entendre, perquè com que no està determinat? Doncs no.
I matemàticament això se formula de forma rigorosa. És a dir, les paraules així simples pareix que són un poc vagues, però les fórmules matemàtiques són rigoroses i sabem perfectament què vull que em dir en això i com se medeix i quines repercussions té. I una repercussió és per al concepte del buit. Val. Si n'hi ha una incertesa intrínseca a la natura, és impossible tindre el no res. Sempre pots, inclús si lleves tot el que n'hi ha, si vas a medir, tens certa probabilitat de medir algo diferent del no. El no res no existeix, simplement. I el no res té energia. Se diu l'energia del buit. Perquè aquestes fluctuacions quàntiques tenen energia. I és impossible tindre un sistema energia igual a zero en física quàntica. És impossible. No existeix. L'estat de mínima energia té energia diferent de zero. Degut a aquestes fluctuacions quàntiques, aquestes indeterminacions quàntiques intrínseques, això porta associat una energia mínima que és diferent de zero. I una vegada que entens això, que el buit no és el no res, sinó és el sistema de mínima energia, que no és zero, ja no se fa tan estrany que tu puguis crear partícules del buit. Mira, ara que parles de les partícules, permeta'm un petit incís. Ivan, si no et sap greu. Com definiries la diferència entre matèria i energia? Diguem que la matèria té massa i l'energia no? La massa i l'energia... no, diguem, la matèria se caracteritza per tindre massa, no? I resulta que l'energia l'han vist en l'univers en diferents tipus, no? Per exemple, energia de moviment, no? Si algo està movent-se, energia perquè me xoca i me fa mal, no? Energia perquè està en un camp de forces, no? Com este llapis, té energia perquè la gravetat està atraient-lo i si jo el solte, pum, és energia... Energia potencial. Energia potencial, energia cinètica. I se pensava que la massa era algo diferent. Era massa, era diferent del concepte d'energia. Fins que Albert Einstein, una altra vegada, el Tito Albert, ajudant-nos, en la seva teoria de la relativitat especial ja indicava que realment la massa és una forma d'energia. És una altra forma d'energia, similar a la cinètica o la potencial, però se manifesta des d'una massa. I igual que l'energia potencial se pot transformar en cinètica, ja acaba de fer l'experiment, no? La potencial, la massa se pot transformar en energia potencial i energia cinètica. De fet, això és la base de l'energia nuclear. L'energia nuclear són, per exemple, dos núcleos, si fas fusió, dos núcleos que es juntes i crees un altre més gran, el conjunt, i resulta que el conjunt té menys massa que la suma de les parts. I aquesta diferència de massa se converteix en energia radiada. I això és energia de fusió nuclear. En els reactors que tinguem ara se fem fissió. Hi ha un nucli gran, se trenca en dos i la massa final és més xocoteta que l'inicial i la diferència s'emiteix en energia i l'energia s'utilitza, se converteix en electricitat. És un exemple de com transformar la massa en energia. Entonces, la massa és una forma d'energia. A partir de, per exemple, sabem que si tu agafes dos làsers forts, si són suficientment intensos, tu podries crear electrons, parells d'electron-positron. L'energia de la llum se pot transformar en partícules massives i viceversa. Partícules massives poden xocar i desintegrar-se en llum. Altra vegada, energia-massa transformant-se una en l'altra. I esta creació de partícules des del buit no és més que això. És un procés de transformació de l'energia del buit, que realment no és buit, té certa energia i se transforma en partícules massives. I n'hi ha un procés que s'estudia en l'univers. L'expansió de l'univers és el catalitzador per a que l'energia del buit se pugui transformar en partícules massives. I quan t'ho expliquen així, doncs no és tanta màgia. Primer concepte, que el buit té energia. El buit no és el no res, és l'estat de mínima energia, que té energia diferent de zero. L'expansió de l'univers, com ha dit, és
és un catalitzador, és un catalitzador per a que l'energia del buit se transforma en parells de partícules. I tu comences per el buit i l'expansió, diguem, te dona el mitjà per a transformar aquesta energia del buit en partícules reals que al final, després de l'evolució, donen lloc a tot el que vegem, no? Galàxies, superclàsters de galàxies, superclústers. I és realment fascinant pensar que l'estructura actual de l'univers a gran escala, no? A escales cosmològiques, realment pugui haver tingut origen en el buit quàntic, en la riquesa del buit quàntic. I ja te dic, això no és... part de la meva investigació va justament sobre això, i a mi m'agrada enfatitzar que el que diguem no acaba així, en aquestes frases, paraules, no, sinó que diguem, bueno, si esta idea és de deberes, què és el que han de veure en el cel per a confirmar-les? I n'hi ha prediccions molt concretes de correlacions entre observables ací i allà que eixirien si és de veres que l'estructura de l'univers ve del buit quàntic i això s'ha medit. Les correlacions de temperatura que vegem en el fons còsmic de microones quadren d'una forma exquisita en el que s'espera de creació de matèria a partir del buit. I això és realment profund. Fons còsmic de microones. Ivan, podries definir-nos aquest concepte a què fa referència? Sí. Pel poc que sé, m'imagino que són com les pistes més primigènies que tenim de l'univers primitiu. Sí, exacte. És una radiació que ens arriba en el cosmos, que ens arriba de tots llocs, que la seva longitud d'ones està picada a les microones, per això se diu aquest nom. Ma mare en algun moment pensava que jo em dedicava a la cuina, quan escrivia papers en microones. Diu, tu no fes física. I és perquè la longitud d'ona d'aquestes ones està picada, té el màxim en les microones. I és com si estiguem dins d'un forn on ens arriba radiació en microones de tots els llocs. I aquesta és la radiació que en l'univers primordial, no? L'univers primordial era tan dens que la llum estava ligada a la matèria, la llum no es podia propagar lliurement, xocar, era opac, no? Però quan l'univers és... Així era tot fosc? Clar, era fosc perquè la llum no podia propagar-se, xocava en partícules. Hi havia tantes partícules que és com dins de mi, no? La llum no se pot propagar lliurement. Però l'expansió de l'univers va fer que la matèria se diluïsca i en algun moment l'univers se va fer transparent a la radiació. I la radiació s'ha quedat per ahí pegant voltes pel cosmos. I ara nosaltres estem enmig i la podem medir. I aquesta radiació té informació sobre com era la matèria abans, perquè abans estaven en contacte, no? Estaven en equilibri tèrmic. Estaven en equilibri, tenint informació en comú fins que l'univers se fa transparent. Aquesta radiació comença a viatjar lliurement, però ja no es modifica per res i manté la informació inicial. Per tant, observant-la, puguem saber com era la matèria en el passat. Val. El fondo còsmic és com una fotografia de l'univers primordial, no? Mirant el fons còsmic de microones, podem aprendre moltíssim sobre com estava distribuïda la matèria en l'univers primordial. Ara que parlem de les radiacions del fons còsmic de microones, quina és la teva opinió de la darrera teoria de Sir Roger Penrose? Premi Nobel fa uns 3 anys pels seus estudis de cosmologia, superfamós i el que molts com jo vam conèixer a través del seu llibre de divulgació La nueva mente del emperador, però que com que no són físics doncs no baixem al detall. Crec que ell defensa que els Big Bangs són un fenomen successiu i per tant recurrent i que seria possible compartir informació d'un univers que està morint amb el nou univers que està per néixer precisament a través d'aquestes radiacions. Què n'opines tu d'això? Bueno, la teoria de Penrose jo no li diria teoria.
és una sèrie d'idees. Penrose no les ha publicat en ningun artícul i, per tant, ninguna persona com jo pot anar a refer els càlculs per a veure si estic d'acord o no. Penrose ha escrit una sèrie d'idees semidivulgatives en llibres de divulgació on una possibilitat és... Però, diguem, això són quasi paraules en què no està basat en un estudi, en una formulació matemàtica rigorosa. I, per tant, si a mi me pregunten, i dic, pues realment no tinc opinió, perquè si tu me dones la teoria, que jo l'estudi en detall, que jo me faig els càlculs, te podré dir si estic d'acord i té sentit o no. Però la teoria de... Les idees de Penrose no estan a aquest nivell encara. Són una sèrie de possibilitats que ell escriu de forma semi-qualitativa. Vaja, no les ha formulat, aleshores. No estan formulades. Estan semiformulades, però no estan formulades. Encara que ell ha fet prediccions que jo no puc comprovar. De tota manera, el sol fet de pensar que pots transmetre informació d'un univers a un altre futur és absolutament mind-blowing, no? Que es diu en anglès, fascinant. Sí. Sí, però sí, moltes coses són fascinants, però científics diferenciem de lo que és especulació de lo que és ciència rigorosa. I Penrose és el meu héroe. Penrose és una de les mites de la gravitació, no? Sí, i tant. Va guanyar el Nobel perquè va revolucionar la forma en la que tinguem la gravetat, fent ciència d'articles, de càlcul, no? Ni per res vull no donar-li mèrit a Penrose. Penrose és una figura, diguem, al nivell prop del nivell d'Einstein, diguem. La gravetat ha sigut un geni, realment, un revolucionari. Però aquestes idees que ha fet ara al final, diguem, no és el mateix. Ell no les ha escrit en ningú paper com a tal, les ha escrit en llibres de divulgació. I hi ha que diferenciar aquestes idees de les idees anteriors d'ells que estan perfectament ben formulades. I totes aquestes noves teories del multivers o de l'univers hologràfic, etc., que han anat sorgint les darreres dècades, tenen el mateix valor per tu? No, bueno, depèn, perquè, per exemple, l'univers hologràfic, aquestes idees d'holografia i estan basades en la conjetura de Maldacena, estan perfectament ben formulades. Això són teories concretes. Els hi dones un punt més de credibilitat, aleshores, en aquestes. Que són més concretes, diguem. Són teories que jo puc anar i mira, esta és la teoria, aquestes són les hipòtesis, aquestes són les equacions que governen aquesta teoria i aquestes són les prediccions. Jo puc veure les hipòtesis, dir si me pareixen raonables o no i puc seguir la demostració fins a les prediccions i anar i comprovar. En la teoria de Penrose, aquest cos teòric no existeix. I respecte a la teoria del multivers, què en penses? La teoria del multivers, bueno, ahí també és un tema delicat perquè està basada en idees científiques, no? Bueno, de fet, el concepte de multivers ha aparegut la mateixa paraula per a descriure diferents coses. La majoria de paradoxes estan basades en utilitzar però en física i en qualsevol disciplina del món. Moltes de les discussions que n'hi ha en el món és perquè cada un vol dir alguna cosa diferent en la mateixa paraula i diu, no, jo no tinc raó, i al final és el mateix. El multiunivers ha aparegut, per exemple, n'hi ha gent que se refereix al multivers fent referència al fet de que nosaltres només podem veure una porció del cosmos total. I això podríem dir-li el nostre univers, que és la part del cosmos que podem veure. I un altre observador, una altra persona que estiguera, o alien, que estiguera en l'altra banda del cosmos, tindria el seu propi univers. I des d'aquest punt de vista podries dir que n'hi ha multiversos, que realment no són perquè són part d'un univers més gran. Altres teories, com la teoria de cordes i tal, diguem, si l'extrapoles en certa direcció, diu alguna més, no? Diu que n'hi ha universos paral·lels, qual jo no sé molt bé què vol dir.
el problema de tot això és que la majoria d'aquestes idees no són refutables, perquè aquests diferents universos no estan causalment connectats. I la meva actitud la ciència és que allò que no és refutable no és física, o almenys no és la física que jo m'agrada fer. És filosofia o és mística o és un altre tipus de disciplina vàlida, perfectament. Entraríem ja en terreny de la metafísica, pràcticament, doncs. Claro, no se pot contrastar en experiment i no se pot refutar, llavors no és el que jo treballo. I és la raó per la qual les idees del multivers jo no soc fan d'elles. Si algú ve algun dia i em diu no, Ivan, jo tinc una forma de comprovar-ho, ara sí, ara estem en el mateix negoci tu i jo. Però si no, soc escèptic. No escèptic, sinó que és una altra disciplina. No és la meva disciplina. I em sembla perfecte. És per aquest motiu, precisament, que vaig voler començar aquesta sèrie de programes que et vaig comentar, que tenia en ment fer, amb tu. O sigui, tenia clar que volia començar parlant de cosmologia, parlant de física pura i dura i definint les bases del que el coneixement humà actual sap sobre la realitat en la que vivim. I a partir d'aquí ja hi haurà temps i programes que dedicarem a deixar volar la imaginació, a especular i a parlar de filosofia, de metafísica i de tot allò que ens convingui, de teologia, per què no? De biologia, de història, d'arqueologia, de tot allò que la curiositat i la inventiva humana ha sigut capaç de concebre. No ens limitarem en la nostra recerca d'allò que és important i fonamental. Ivan, actualment què ocupa el teu temps? Quines són les teves investigacions prioritàries? Actualment, treballo en una sèrie d'idees. El bo de la ciència és que un pot fer moltes coses, no? Tinc un grup de gent jove que treballa amb mi i tinguem molts projectes. Però, una de les, a part de la cosmologia primordial, que molts anys m'ha dedicat a veure si aquest tipus de rebot de l'univers, quines senyals podria donar per a comprovar-ho o no. Que se pot veure en el cel per a dir-nos si va haver un rebot de l'univers o no. Però últimament treballo més justament en aspectes relacionats amb el que han comentat abans, de com partícules se poden generar del buit. I això ocorreix en diferents... Això és essencial per a la cosmologia, com ha dit abans, i també per a forats negres, perquè forats negres també tenen la capacitat de transformar el buit al seu voltant en parells de partícules, i això se diu radiació de Hawking, perquè va ser el descobriment més important de Stephen Hawking. I, llavors, la transformació del buit en partícules té una gran importància per a l'univers com per a forats negres. I és molt curiós perquè és un procés quàntic i aquest procés genera parells de partícules les quals estan entrellaçades. Entrellaçament és una paraula quàntica que s'utilitza per a descriure un fenomen quàntic que vol dir que aquestes dues partícules realment tenen propietats en comú molt peculiars. I llavors, una de les prediccions d'aquestes teories és que l'univers d'expansió crea aquestes partícules entrellaçades i també forats negres. La meva investigació recent s'enfoca bastant en entendre això millor i en intentar també comprovar-ho experimentalment en el laboratori. Tinc moltes col·laboracions amb gent experimental on poden simular en aquest tipus d'horitzons d'esdeveniments en fluids que ha discutit abans, o simular un univers en expansió agarrant un fluid i fent-lo expandint-se, perquè aquest procés de creació de partícules del buit també ocorreix ahí. I en els últims mesos estic treballant en diversos projectes en experimentals per a predir què se hauria de medir per a confirmar aquesta idea. Confirmar la creació de partícules entrellaçades
de forma quàntica Uh-huh. a partir del buit. Aquest entrellaçament entre partícules depèn de la distància o no? Sí, bueno, en un experiment, si les deixes massa, com les partícules interaccionen en l'ambient, no? En l'aire, en la llum, pues acaben perdent l'entrellaçament, tens que dir-les. Però... o sea, i això confirmaria, o sea, això seria una confirmació de les idees de Hawking i de les idees dels cosmòlegs que van predeir que les expansions de l'univers o les forats negres poden crear partícules des del buit entrellaçades, diguem. El meu objectiu és comprovar-ho. No, és molt interessant perquè la tecnologia fins ara no permetia, però la tecnologia avança de forma exponencial i la medida d'entrellaçament és una senyal inequívoca de que aquestes partícules venen del buit quàntic. Uh-huh. És dir, estem realment volent comprovar aquesta idea, aquesta pregunta que tu has fet, com pot ser que la matèria isca del buit? Per a mi, la forma de comprovar-ho és medint l'entrellaçament que se predeix i estic obsessionat. Disculpa, Ivan, el concepte d'entrellaçament realment què implica? Diguem, entrellaçament realment són correlacions que n'hi ha entre les dues partícules. Les seves propietats estan correlacionades. D'acord. O sigui, correlacions és que tenen coses en comú, no? Però són unes correlacions molt peculiars que sols són possibles en la teoria quàntica. De fet, estan relacionades en el teorema de Bell. Són un tipus de correlacions que no poden existir en teories deterministes. I jo soc gran defensor de que l'entrellaçament és la senyal inequívoca de que aquestes partícules venen del buit i estic obsessionat en comprovar-ho experimentalment i intento treballar en gent experimental sé que fa experiments per a predeir el que s'ha de medir i que ells facin l'experiment a veure si realment s'hi veu. Confirmar-ho seria una fita increïble. Això és una de les coses que m'agrada veure confirmades. En el laboratori, aquesta idea és un dels pilars de la cosmologia moderna, no? Pensem que això és el que passa en l'univers, però l'univers no puguem comprovar-ho perquè aquest entrellaçament s'ha perdut en l'evolució còsmica. Arrel dels experiments i tot això que estaves comentant ara, nosaltres vam entrevistar fa uns anys a Sabine Hossenfelder, una física i matemàtica, arrel del seu llibre Lost in Math, on era molt crítica precisament amb alguns dels experiments que s'estan fent les darreres dècades i sobretot amb la insistència gairebé obsessiva amb la teoria de cordes. Ahí estic completament d'acord en el punt de vista de Sabine. O sigui, la motivació de la teoria de cordes, que és conceptualment molt interessant, basada en simetries i en principis molt elegants, és molt bona. O sigui, jo entenc perfectament que la gent es tornarà quasi boja, no? Al principi, no? Perquè pareixia funcionar molt bé i tot quadrava. Però aquest camí, aquest progrés se va parar i no ha progressat tant com s'esperava. Ha produït ramificacions molt interessants, com esto de holografia, que s'ha aplicat a altres branques de la física, però com a gravetat quàntica en tal, els desenvolupaments no són tant com s'esperaven. I el que Sabine imagina que vol dir és que uno no se té que obsessionar en els principis matemàtics de bellesa i simetria que s'han utilitzat, perquè si no avancen, pues, quizá hauria que buscar altres alternatives, no? De morir d'èxit, no? Morir per la bellesa, no? I ahí estic d'acord. És cert que certa part de la comunitat de cordes, no tot el món, ni molt menys, han insistit moltes vegades que és la teoria, que això és el que n'hi ha que fer i no n'hi ha que fer ninguna altra cosa, li han donat moltíssim de bombo i Sabine se referirà a que els resultats concrets no estan d'acord en el bombo que se li ha donat. Jo ahí estic d'acord. Però bueno, això és ciència i les idees estan ahí i igual evolucionen d'una manera o d'una altra i veurem el que passa. Però és de veres que en aquest moment la gravetat quàntica i en particular la teoria de cordes jo penso que està en una situació de crisi.
Així, disculpa, així tu creus que la gravitació quàntica de llaços respon a més preguntes que la teoria de cordes? Per una altra banda, que tampoc és que estava per a tirar coets, perquè, diguem, la teoria com a tal, encara que ha fet molts avanços en cosmologia i en fores negres, la teoria global està un poc atascada i n'hi ha problemes matemàtics que s'estan intentant resoldre i encara n'hi ha molt de treball per a fer, no? O sigui, no vull dir que les altres estiguen molt millor, no? Però sí que n'hi ha avanços més concrets en temes purament de gravetat quàntica, com què passa dins d'un fora negre o què passa quan la gravetat és molt intensa, el qual la teoria de cordes no ha pogut respondre de forma concreta encara. Estic xalant com un criu, Ivan, amb la conversa amb tu. Tens una miqueta més de temps, encara? No molt, perquè tinc que donar una altra xerrada de mitja hora i me la tinc que preparar. Molt ràpid, de manera molt breu, doncs. M'agradaria que poguessis donar resposta a alguna de les preguntes que ens han fet a través de les xarxes socials a alguns dels nostres oients i que crec que són molt interessants. Com l'Òscar Castro García, que ens pregunta que mentre que se sap que no existeix el buit en mecànica quàntica i que sorgeix energia del no-res, el 85% de la realitat còsmica està plena de matèria fosca. És possible que l'efecte Casimir estigui vinculat amb l'energia fosca? Ivan, abans de contestar això, permetem un petit incís. Són el mateix, matèria i energia fosca? Sí, no és el mateix. No és el mateix. La matèria fosca és... Jo sempre dic que el nom fosca fa referències a que realment no sabem el que és. No fa referència... Bueno, la matèria també, perquè aquesta matèria no la vegem. Sabem que està ahí per l'efecte gravitatori que crea. O sigui, vegem que n'hi ha algo que crea gravetat, però això algo no es veu, això alguna cosa no es veu, i li diguem matèria fosca. Però això crea gravetat estàndard. L'energia fosca és diferent. L'energia fosca és alguna substància que fa un efecte gravitatori repulsiu. I és la que explica la expansió accelerada de l'univers. Vale. Perquè si la gravetat fos atractiva no podríem explicar com l'univers està accelerant. Perquè... Es contrauria. Claro. Més que expandir-se, sembla que s'hauria de contraure tot. Exacte, és un sistema autogravitant, no?, que tindria a frenar-se. Se pot estar expandint, però frenant-se, no? Com quan tires el llavis per quedar, no? Per tant, la massa total de la matèria fosca dins de tota la realitat ha de ser força important. El nostre oient, l'Òscar, apuntava cap a un 85%. Sí. No, però molt més, 95%, diguem. Sí, la matèria... Això vol dir que la part visible és realment petitíssima. És res. Però això... I de tota la resta? Sí, sabem que està ahí, i per això li diguem fosca. Perquè veiem... Però com es diferencien matèria i energia fosca? Les dues coses, matèria i energia, són part del contingut energètic de l'univers, no? Perquè, com han dit abans, energia i matèria són equivalents, no? Entonces, el que fem és dir, bueno, el contingut energètic de l'univers com se separa? I veiem que un 5% està en matèria ordinària, feta d'electrons, protons, com els altres. L'energia que n'hi ha en la llum, en la radiació, és superxocoteta, despreciable. I després tinguem matèria fosca, que és un 20 i algo %, que és un tipus és un tipus d'energia que crea gravetat estàndard, gravetat atractiva. Val. I això pensem que està ahí per la forma en la que se manegen les galàxies. I després un altre tipus, que li diguem energia fosca, que té un efecte gravitatori repulsiu. I això és la que forma un 70% del contingut de l'univers. 70 més 25, doncs 95. 25 en matèria fosca, o sigui, alguna cosa que crea gravetat atractiva però que no vegem, perquè quizà no interacciona en la llum. O sigui, igual és un tipus de matèria i no la vegem perquè per a veure-la té que interaccionar en la llum. Si no interacciona en la llum és transparent a ella i no es veu, no? Però pareix que estigui ahí per la forma que les galàxies se manegen. I l'energia fosca
Sí. que li diguem allò que pareix que fa que l'univers s'expandisca de forma accelerada. I la pregunta... Exacte, la repulsió d'això. I respecte a la pregunta si això pot tindre que veure en l'efecte Casimir, i la resposta que sí, pot ser, perquè, diguem, resulta que l'energia del buit Arxiu quàntic, alfa. quan la claves en les equacions gravitatòries, fa un efecte repulsiu. Així que pot ser, una de les possibilitats és que és l'energia del propi buit còsmic, a nivell còsmic, la que està produint aquest efecte repulsiu. I l'efecte Casimir és exactament el mateix. L'efecte Casimir també és de l'energia del buit. Podries explicar-nos de forma senzilla en què consisteix? L'efecte Casimir és que, diguem, dos plaques conductores que estan propet, apareix una força efectiva que les fa que s'atraguen, i aquesta força no té res que veure en les càrregues elèctriques ni res. Aquesta força realment és perquè les fluctuacions del buit entre les plaques i fora són diferents i d'alguna forma crea una força efectiva. És una força que ve de les fluctuacions del buit realment. La idea sí és que és el buit quàntic el que està fent aquesta força, o està darrere d'aquesta força. I aquesta força, per tant, se li atribueix una energia que és l'energia d'atracció, l'energia potencial d'atracció. I en aquest sentit podria tindre relació amb l'energia del buit, l'energia fosca, si és de veres que l'energia fosca és realment l'energia del buit. Però les matemàtiques no mos quadren. Quan intentem calcular l'energia del buit per a l'univers no mos quadra en el que vegem. Però jo pense que és perquè no sabem encara com calcular-la bé. I per tant, encara pot ser que l'energia fosca siga realment energia del buit. Jo encara no ho descarte. No et preguntaré, no pateixis, per la possibilitat de que vida extraterrestre hagi arribat a visitar-nos al planeta Terra, però sí que un altre dels nostres oients ha fet una pregunta específica sobre la possibilitat de vida extraterrestre, i en aquest respecte, vista la immensitat i la vastedat del cosmos, tu ho creus probable? En temes de probabilitat, per supost. Totalment d'acord. Si em preguntes probabilitats, per supost. Simplement perquè el que dèiem abans, no? Les comunicacions en el cosmos se fan a una velocitat màxima i, de fet, si tu mires la història del cosmos i quan va aparèixer el ser humà i quines senyals ens han pogut arribar o quines senyals nosaltres han pogut emitir, aquestes senyals a nivell còsmic encara estan al voltant de nosaltres. És a dir, encara, el cosmos és tan gran que si el primer ser humà, el primer ser viu en la Terra va emitir una senyal de llum, encara no eixir de l'habitació. És tan gran l'univers, no l'univers observable, sinó més la part que no observem, que en temes de probabilitats seria extremadament improbable que siguérem els únics sers vius de l'univers. A mi, personalment, em costa de creure que no hi hagi ningú més. Jo no tinc resposta, simplement, si penso en probabilitats, seria molt improbable que siguérem els únics. I al respecte de la velocitat de la llum, aquests vora 300.000 km per segon, creus que realment és un tope màxim o és superable? No, fins ara aquesta part de la teoria d'Einstein s'ha confirmat i s'ha reconfirmat. Totes les medicions que han fet de diferents maneres confirmen. I totes les teories que tinguem es basen en això. I a mi m'agrada, quan me pregunten sobre això, recordar que el ser humà, cada vegada que hem pensat que han sigut únics, per alguna raó, ens hem equivocat. Des del modelo que la Terra és el centre de l'univers, cada vegada que han pensat que som privilegiats per alguna raó, ens hem equivocat. I pot ser, no sóc tan especial. No n'hi ha raó per a ser especial. I
en aquest cas tampoc pense que ho siguem. I ja per anar acabant, Ivan, m'agradaria preguntar-te, tu com a investigador, que has hagut d'acabar marxant fora per desenvolupar la teva tasca, la teva vida professional, què n'opines de com està la ciència tractada a nivell públic i privat també, en un país com Espanya? Perquè això de la fuga de cervell ja sabem que es dona a nivell global, però diria que els països anglosaxons, vaja, sobretot als Estats Units, per suposat, però també en bona mesura Gran Bretanya, tenen captació. D'alguna manera polaritzen molt aquesta arribada, o centralitzen molt aquesta arribada de capital humà cap a les seves universitats i altres institucions, tant públiques com privades. Quins passos creus que es podrien fer per revertir aquesta situació? I si penses que realment és possible fer-ho? Sí. Espanya en particular. Espanya té coses molt bones i n'hi ha investigadors de primera línia, però podrien haver-ne més. En el meu cas també va ser l'època de la crisi financera, quan jo vaig acabar el doctorat, i em vaig anar i no n'hi havia possibilitat de tornar perquè el sistema científic se va tancar completament. Va ser un dels llocs on més se va retallar, no? I no havia forma i vaig tindre que fer la meva carrera en altre lloc perquè les portes no estaven obertes, no? A Espanya li falta finançació, més inversió en ciència, això és lògic, i que no siga el primer lloc, la ciència no siga el primer lloc on se retalla si venen problemes, no? Perquè això, la ciència se construeix, és un sistema que s'autosustenta. El moment que el talles, tornar a començar és extremadament difícil perquè la gent que té que tirar del carro ja no està. Llavors hay que donar més prioritat financiera de la que se li dona. Luego, en temes de burocràcia, n'hi ha una burocràcia un poc excessiva i moltes vegades els científics s'ofeguen en la burocràcia. A nivell pràctic, dia a dia, es fa complicat. I per últim, reconeixement, no? En Espanya el sistema és molt rígid i no n'hi ha un incentiu natural per a que els científics donen més de si. I això este país, als Estats Units, ho fa molt bé. Sí? Als Estats Units és molt diferent, tampoc se pot comparar perquè la cultura és molt diferent, però diguem així la ciència funciona com un mercat de futbol, no? Si eres bon jugador, vindrà l'altre equip i te dirà que te'n vagis en ell i t'oferirà més. I el teu equip te dirà, no, si te quedes jo te dono més i te dono més recursos. Però aquest interès, en principi, sembla força positiu. Claro, estimula la visibilitat, la competència, el donar més de tu. És un sistema competitiu, també, però... Tenen claríssim que s'ha d'invertir en ciència per encarar el futur amb unes mínimes garanties. Sí. Una altra cosa que als Estats Units fa molt bé és eliminar el que se diu la endogàmia, no? A base de... Endogàmia vol dir que la gent que estudia així no es queda així. La gent que estudia així se'n va allà i el que ja se'n va així per a evitar que n'hi hagi un círcul viciós on cada grup només contrata els seus estudiants i al final, diguem, són com l'endogàmia en la noblesa, no? Que al final estan tots malalts perquè no n'hi ha diversitat de pensament, no? Sí, és una molt bona analogia. El preu a pagar, per supost, és la mobilitat, no? Que saps que si tu estudies així no vas a quedar-te així, tens que anar-te. Sí, en aquest aspecte els nord-americans ens porten molt d'avantatge, molt. Clar, però tu agarraràs algun altre Clar. que portaràs idees fresques, idees noves, de coses diferents, i entre tots se va evolucionant. La endogàmia, a nivell científic, està comprovat que és perjudicial, no? Perquè la ciència és diversitat i noves idees, i la endogàmia va justament en contra d'això. A més, fa que les universitats tinguin grups amb molt de poder que competeixen un amb l'altre per poder territorial, i la endogàmia, la falta d'endogàmia, això ho elimina, no? Perquè
ja ven de fora i tots s'ajuden a tots perquè no hi ha ninguna rivalitat històrica. Això és un detall, no? L'endogàmia, eliminar-la és un poc important, però els recursos, reconeixement i fer la burocràcia més lleugera també contribueixen. Els recursos, quizà, el que més, per supost, per tindre poder econòmic per a poder portar a gent bona, no? Les universitats que tenen diners, quan hi ha alguna persona que destaca, la porta perquè sap que això crea escola. El coneixement se propaga i l'excel·lència se propaga ràpidament, no? I per això fa falta diners per a contratar, no? T'ofereix que això i te dona... que no és res comparat. O sigui, el que s'ofereix no és res comparat amb el que dona la empresa privada, no? Pareix que estic parlant de milions, però comparat amb el que dona Google o Amazon en investigació és no res. Però és un sistema més actiu. I en el teu cas, veus factible tornar a curt plaç? O tens ja la vida muntada fora i et quedaràs als Estats Units? No, que jo vaig eixir d'Espanya per a formar-me, no? La carrera estàndard d'un investigador és acabar el doctorat i he anat en diversos anys a treballar en altra gent per a obrir els teus horitzons i veure formes diferents de fer les coses i després tornar, però ja no vaig poder tornar perquè estava la porta tancada i per fortuna els Estats Units me va donar lo que buscava i bueno, és una llàstima, no? Perquè tota la meva educació ha estat financiada pel sistema públic espanyol i jo sempre he volgut tornar tot allò que m'han donat i no he tingut moltes oportunitats en el passat. I ara estic bastant assentat, així, ara és més complicat. I què suposa per tu la docència, Ivan? T'agrada treballar i influir en les noves fornades de científics? Bueno, una forma de tornar les coses, per exemple, la majoria del meu grup són estudiants i investigadors més júnior espanyols que jo es porto així per a treballar amb mi, no? I després tornen a Espanya i no sé, és una forma de contribuir a la ciència espanyola des de la meva posició. No et vull robar més temps, Ivan. El que sí vull és agrair-te que hagis accedit a que t'entrevistéssim. Gràcies pel teu temps i la teva bona disposició. Ha estat un autèntic plaer. Un plaer per a mi ha sigut, un plaer. Felicitacions per fer aquesta tarea tan important que jo considero essencial, no? Sense gent com vosaltres, no? La ciència es quedaria en les biblioteques i ajudeu a comunicar la passió a la ciència a la societat, que és importantíssim. Jo el que penso és que persones com tu feu una labor absolutament essencial pel progrés de la humanitat en el seu conjunt, ja que us dediqueu amb tots els vostres esforços a trobar respostes a aquelles preguntes que tots ens hem fet des de sempre, o que crec que tothom s'hauria de fer, perquè no concebo passar per aquesta existència i no plantejar-te res. Moltíssimes gràcies i espero poder comptar amb tu en futures ocasions, si et ve de gust. Per a servir, estaria encantat de contribuir. I fins aquí el programa d'avui. Podeu seguir-nos a les diferents xarxes socials amb el nom de Sintonia Secreta, així com dirigir-nos qualsevol pregunta o proposta a sintoniasecreta@gmail.com. Us recordem també que teniu a la vostra disposició informació i material addicional sobre cada un dels nostres programes al web sintoniasecreta.mundodesconocido.org. Si us agrada el que fem i voleu col·laborar amb el nostre programa, ho podeu fer a paypal.me/sintoniasecreta. Cuideu-vos molt, fins la propera, salut i sort!